L'empresa Ripollès Atención Tèxtil ha posat en marxa una actuació per començar a treure la runa que va quedar a les instal·lacions després de l'incendi que va afectar la planta ubicada a la colònia Gafallops el passat mes de juny. Els treballs s'estan duent a terme després de la decisió de tornar a emprendre l'activitat a l'empresa, tot i com una reducció de la plantilla. Lamentem que no s'ocuparan tots els llocs de treball que s'han perdut, però sí que almenys doncs, tindrem l'activitat i com a mínim la meitat. Sembla que 22 o 23 persones sembla ser que continuaran. Des del consistori s'ha derivat a part dels afectats a la Unió Intersectorial Empresarial del Ripollès i a l'Agència Ripollès Desenvolupament per ajudar-los a cercar noves oportunitats laborals a la comarca. I aquell incendi en una de les poques empreses, o l'única empresa que queda de filatura. No? Bé, torno a dir, celebrem doncs, que la decisió hagi set doncs, de poder més o menys mirar de tirar endavant i des de l'Ajuntament, doncs, com sempre, ens posarem del costat de les empreses doncs, perquè això, no? Doncs perquè puguin anar donant feina i vida a Ripoll. L'Ajuntament de Ripoll ha posat de manifest la seva aprovació sobre la decisió de l'empresa tèxtil per seguir amb la seva activitat a la vila.